Va ser creat el 2008 gràcies al suport FEDER i amb uns recursos moderats. Aleshores, Neàpolis va ser creada a la part de CityLab i Tecnocampus Mataró, que ja els tres ja partien una mica de la base del concepte de Living Lab. A Neàpolis, fins al 2017-2018, vam anar treballant de manera puntual amb recursos i és important aquesta data perquè és quan es comencen a aconseguir projectes europeus. El fet d'aconseguir aquests recursos ens dona peu a desenvolupar molt més en detall temes i el Living Lab és un dels que estem treballant en aquests moments. Remarcar el PEC Garraf és un projecte d'especialització i competitivitat territorial en el qual a Neàpolis desenvolupem una operació concreta que desenvolupa un Living Lab en salut i benestar. Nosaltres d'aquest projecte volem obtenir metodologia en Living Lab d'una banda i una comunitat en eHealth per l'altra. En quines accions concretes ha tingut impacte la Covid-19? Per nosaltres, en aquest sentit, el fet de la Covid es podria dir que fins i tot ens va afavorir perquè vam poder tenir un procés de reflexió més ampli del que hauríem pogut tenir. Vull dir que per tempos, en aquest sentit, ens va afavorir, no? Perquè aquest atura la màquina i queda't a casa, les activitats es van frenar, però el que sí que vam fer és començar-les i vam tenir prou marge en aquests 2 mesos per començar a fer les primeres d'una manera modificada. Perquè quan va començar no va començar de zero, hi havia uns contactes previs que havíem treballat. Aleshores, durant aquest Covid, vam digitalitzar les accions que havíem de fer. És a dir, les mateixes accions que havíem de fer, que eren grups de treball i xerrades, es van fer en format digital. No vam anar més enllà. I durant el procés de Covid i una visió més general de lo que ha estat el Living Lab, destacar 2 accions que han sortit. Una és un moviment Naker, que ja hi havia una prèvia comunitat Naker, i amb aquesta comunitat el que vam fer és treballar el tema de fer les viseres. I realment estem molt orgullosos d'aquesta comunitat. Va anar a vestir a gairebé tota la vegueria, va tenir un desplegament molt ampli. I de l'altra són uns talks que nosaltres li diem que va sortir de la comunitat Neàpolis, on hi ha uns 150 persones, de les quals un 50% seran emprenedors. Entre aquests emprenedors va sortir un petit grup motor que van començar gairebé amb una xerrada diària i ara s'ha anat espaiant amb el temps. Fins ara estem en una xerrada setmanal. Aquesta iniciativa ara entra en un procés de reflexió pensant què voldrà ser al setembre. I per lo que és de la comunitat en general, perquè nosaltres treballem, com he dit, en temes tecnològics i creatius, sí que hem vist que els que treballaven potser més temes creatius i de turisme, que n'hi havia algun, aquests els ha baixat, però els que estaven en temes més tecnològics, aquests emprenedors sí que potser han pujat o estan trobant oportunitats. L'únic que volia afegir és, clar, quan es va donar la Covid i ens vam veure forçats a estar en confinament, a marxar tots en confinament, clar, va ser una sacsejada molt gran per a Neàpolis, com per tothom, no? Però, clar, aquí nosaltres dintre d'aquest ecosistema de Neàpolis hi ha tota una sèrie d'emprenedors, clar, el fet de no poder venir amb el cowork que tenim, el fet de molts dels clients d'aquests emprenedors que deixaven de demandar els seus serveis. Doncs tota una sèrie de coses que clar, d'entrada va ser com un xoc. Llavors, el que vam mobilitzar d'alguna manera des del paraigües de Neàpolis és el poder donar veu a aquestes inquietuds. Llavors, vam organitzar tota una sèrie de sessions amb tota la comunitat d'emprenedors per poder posar sobre la taula aquestes inquietuds. I llavors d'aquí és on es va canalitzar els exemples que comentava l'Ester. Doncs tota la comunitat Maker, la comunitat d'emprenedors que van dir, ostres, ens podem, de manera espontània, va sortir, ens podem ajudar entre nosaltres i ara que tenim potser més disponibilitat, que estem a casa i potser no tenim tanta feina alguns de nosaltres, doncs podem aprendre un dels altres de coses que sabem des de màrqueting digital. Llavors d'aquí va sortir de manera espontània el dels Neàpolis Talks, que fèiem això, uns webinars diàriament al principi, on des de Neàpolis s'organitzava tot i llavors anaven convidant diferents emprenedors a explicar. Per tant, en aquest sentit, és com que
I és el que deia clarament, diu, alguns dels emprenedors, sobretot els que feien els serveis més presencials, aquí es van veure molt limitada la seva feina, un gran impacte, però d'altres més tecnològics, digitals, programadors webs, els dissenyadors i altres tipus d'emprenedors, doncs, clar, la feina fins i tot va augmentar. I en aquest sentit vam veure i d'alguna manera nosaltres el que vam estar és com acompanyant tot aquest procés i aquest impacte que va tenir. Sí, sí. Com serà la societat del futur, des de la perspectiva dels Living Labs? Tan bagatge en això és una visió potser una mica més simple, no? Per mi, tota aquesta situació generada per la Covid és una oportunitat pels Living Labs i pels centres d'innovació ciutadana com és Neàpolis. Nosaltres som un punt on volem fer de nexe entre la tecnologia i la innovació i els grans desenvolupaments amb la ciutadania del dia a dia. Aleshores, creiem que aquest ecosistema, aquesta manera de treballar, que el Living Lab i les seves metodologies són molt útils, no? Serveixen per fer una evolució de lo que és la participació pública i dona peu a aquest nou rol de l'administració pública, dels ajuntaments, a fer aquesta escolta activa del ciutadà i a representar-los davant altres poders i davant la situació que explicava el Jordi. Ja per acabar, també penso que nosaltres fem una promoció econòmica volem que la nova economia que ha de sortir o que preparem la ciutat pel futur i apostem per la digitalització, perquè creiem que és una font de llocs de treball de qualitat i perquè creiem que pot ajudar a que els llocs de treball més tradicionals es perpetuïn en el temps, que siguin més resilients i més forts. No? També apostem per la tecnologia perquè considerem que és una ocupació neta, és una ocupació sostenible, és una ocupació que no es basa en l'economia del carboni en aquest sentit. No? I això s'alinea amb les grans polítiques europees que s'estan prenent ara. Ara està en boca de tots que per sortir de la Covid els temes de transició digital i el Green Deal o els temes d'economia verda, no? És el que ens ha de treure d'aquí. Realment, aquesta situació en un centre com nosaltres ens valida la feina que fem i considerem que estem ben posicionats per agafar aquests recursos i transformar-los en accions concretes. I realment ja per acabar, no? Que la nova normalitat que s'ha de crear, si hem de crear una nova normalitat que ens afecti a tots o la desenvolupem entre tots en un Living Lab o això no serà viable. Precisament, per mi, la participació pública també és facilitadora. No? Si hi ha uns poders o unes circumstàncies que generen que un projecte es dugui a terme, si no tens a la ciutadania a favor, el més probable és que no s'acabi fent. Aleshores, de la idea original que poden tenir uns poders X i unes intencions concretes, quan els somets a la ciutadania, després en un inici sembla més lent, però després fa que l'aplicació de qualsevol mesura sigui molt més ràpida i molt més àgil i molt més estimada per tots.